Moltes gràcies al senyor Ferrer, secretari de Polítiques Digitals de la Generalitat de Catalunya. I ara sí, Judit. Ara sí, Xavier, ha arribat el moment de lliurar els Premis CETEC 2019 i començarem amb els premis corresponents a les 3 categories que han estat sotmeses a la votació popular dels usuaris d'internet. I en primer lloc, el Premi Especial del Públic al millor projecte, producte o servei digital gironí. Premi que vol reconèixer aquell projecte, producte o servei gironí en base tecnològica que destaqui per aspectes diversos com el seu impacte al mercat, el seu potencial o la qualitat de la solució que ofereix als seus usuaris. Els finalistes són Fem Inline, associació nascuda a Girona fa 2 anys amb l'objectiu de promoure la figura de la dona en el món tecnològic, Jess4T, que és el nom comercial del sistema de gestió pel turisme, un servei web per la gestió dels hostes i les reserves dels allotjaments turístics, i el darrer és Entables, el primer sistema de reserves intel·ligent per restaurants que posa el focus en millorar l'operativa i optimitzar al màxim tots els recursos del restaurant. Lliure el premi, li demanem que pugi a l'escenari, sisplau, al president de la Cambra de Comerç de Girona, el senyor Jaume Fàbrega. Bona nit a tothom. Abans en Vicent Partal ens parlava que VilaWeb feia 25 anys. Aintec porta 18 anys, majoria d'edat. 13 edicions dels premis i encara en diem noves tecnologies. Jo voldria, abans de donar el premi, recalcar un dels actius més importants d'aquests premis, que és que sempre ha estat també un actiu d'Aintec, que ha estat aquesta manera de fer que en diem nosaltres la gironina, és a dir, buscant complicitats. Aquests premis són el resultat de la complicitat no només de la Cambra de Comerç de Girona, sinó també de la Generalitat, de la Diputació, del propi Ajuntament de Girona, de la FUEC. I aquesta manera de fer a mi em sembla que ens permet a tots fer més i sobretot al final arribar més lluny. I sense res més, passo a desvetllar el guanyador del Premi Especial del Jurat, del Públic, al millor projecte, producte o servei tecnològic gironí. El guanyador és Associació Fem Insight. Bueno, no ens allargarem gaire. Volíem referir-nos a aquesta complicitat que han citat molt anteriorment, i és que quan vam començar aquest projecte fa cosa de 2 anys, era això un projecte, i sense tota aquesta complicitat, tota aquesta ajuda de Girona, no haguéssim arribat a estar aquí avui. Llavors, moltes gràcies a tots i ja està, és això.